Volíem preguntar-te, bueno, a veure, sou una nissaga de barbers, perruquers, no sé si teniu memòria, la família, de com va començar la cosa, en t'abuelo, me pareix? Bueno, m'abuelo, nosaltres la tercera generació, jo sóc la tercera generació, junt amb les meves dos germanes, que han seguit l'ofici, i bueno, m'abuelo vingué de Madrid i se fica a treballar en una perruqueria d'ací de Montcà, Tonico, que tot el món, la gent major coneix Tonico, era un referent, i se fica a treballar allí, i junt als altres treballadors, Tonico va decidir mudar-se a València i deixar la perruqueria la deixar als treballadors. I se la quedaren m'abuelo junt a dos treballadors més, crec. Entonces, m'abuelo ja pareixia que era emprendedor l'home i volgué canviar els pentinaors, pintar la peluqueria, donar-li un aire diferent, i els companys d'ell digueren que no feia falta, que ells volien continuar així i que no volien fer ninguna reforma ni volien fer res, que si volia, i mon abuelo no parava, i ells digueren que si volia fer-ho ell, que se quedara ell el negoci i tal. I entonces se'l queda ell, se queda m'abuelo el negoci, la peluqueria de Tonico, i va seguir. ¿Era peluqueria o era barberia? Era barberia, vamos, la típica barberia de tota la vida, on els llauradors anaven, potser el dia que plovia, per exemple, jo quan era xicoteta ja me'n recorde, no?, de notar-se molt uns dies de pluja, per el matí ja tenies molta feina dels homes quan venien a treballar-se, no? No com ara, que anaven a turnos, la gent, és un altre ritme, no? I bueno, allà es comença mon pare també, però bueno, jo recordo anècdotes de mon pare, de que me conta, i quan Manolo també, que treballa amb mon pare, de Manolo, per exemple, quan vingué, un home que ha treballat 42 anys en aquesta empresa, i contava que la primera vegada que vingué, ell era de Vinaròs, vingué a treballar així, i es quedà a treballar un dissabte, i treballant un dissabte, ell tenia la nòvia en Xirivella, crec que era, i volia anar-se'n a veure la nòvia, i se feia per l'Esprà dissabte, i acabem de dinar, i seguien continuant per l'Esprà, i les 6 de l'Esprà, les 7 de l'Esprà, i allí no parava d'entrar gent a afaitar-se, i a fer-se el collet, i a pentinar-se, i sorpresa la d'ell, que la gent que anava al cine de Casablanca, se n'anaven al cine, i quan entraven al cine, feia, quan isca del cine jo primer, clar, aquell dia, bueno, així en esta perruqueria quan s'acaba, no? Els horaris eren interminables aquell dia, això és una locura, no? En el seu poblet, que era un poblet de Vinaròs, treballaven dissabte migdia i així estaven treballant fins dissabte hasta les tantes. I era un puesto on era un punt de reunió, on anaven, hi havia gent que anava a llegir el diari, per exemple, se llegia el diari allí i raonaven els companys i els amics i passaven a xerrar. Se formaven uns altres. Se formaven uns altres, com tu dius. Després se dedicaven a fer moltes coses. Tonico, per exemple, sí que jo la sentia, l'ha conegut este home, de fet no fa molt estigui raonant amb la filla, i era un tio molt tirapacabant, igual punxava, que tenia un quixal, que te feia qualsevol cosa, el tio era molt tirapacabant i te feia de tot. En les perruqueries se feia de tot. M'abuelo, per exemple, treballava en una sabateria en Madrid i quan vingué així feia les sabates també per la gent del futbol, per l'Atlètic Montcada, per jugadors de futbol, es feia sabates. Me contaren que també feia les sabates als futbolistes i a Pepito el del banc, era un home coixet que treballava en el Popular i treballava per les Praes en l'Autoescola Castillo. Este home se li feia les sabates a mi i les feia a m'abuelo també. O sea que feien de tot. Sí. Claro, lo de Prometeo no era molt habitual així, sereu units. Sí, jo no he conegut a ningú Prometeo, jo sóc el tercer, m'abuelo, mon pare i jo, una història, he tingut moltes anècdotes de ma vida que m'han preguntat i el per què i el per què no, i m'agrada, unes altres no m'agrada, o sigui que han hagut opinions de totes les classes, no? ¿Vosotros no siempre heu estat així? No, nosotros, este es el tercer local, ¿vale? Desde lo que es el principi. Has començat on està la tenda de Sepúlveda, ¿vale? El cantoneta que estava enfront del metge. Jo, lo que de sentides, sé que aquest carrer era com el carrer Colón de Montcà, no? O sea, estava al mercat
estava la farmàcia de Pérez de Lucía, estava el metge, la carnisseria, estava tot ahí en el centre comercial, no? Pues es comença allí. D'allí se n'anarem a Ausiasmarc, ahí la monta m'abuelo, també, i d'ahí ja va ser quan va prendre la decisió, mon pare, a mitjans dels 80, se'n vingué a este local on va muntar este saló que en aquell entonces, a mitjans dels 80, era... no n'hi havia un saló. Pues en València, molt poquets, si per no dir-te ningú, en aquell entonces de que se muntava, no? Unisex també, dins de la mateixa perruqueria, era algo molt novedós. I bueno, mon pare sempre ha sigut, tant m'abuelo, quan començar, molt emprendedor i molt tirar per avant. Mon pare, què dir? I res, després muntarem, es fica també en el negoci de la meva germana Amparo, la meva germana Inés i la meva germana Amparo muntarem en Alfara, es queda la meva germana Amparo en Alfara, després decidirem muntar en Valterna, muntarem l'altra perruqueria en Valterna, està la meva germana Inés en Valterna, i res, segueix sent una empresa familiar d'estrès, cada un gestiona el seu saló, però, vamos, anem tots a una. Que meravella. Sí. Com va ser? Jo suposo que temps de ton pare fer el vot a Unisex pareixia com molt... No sé, on se va formar o de quina manera ho va fer? Bueno, mon pare va ser un gran peluquero d'hòmens. De fet, té diversos premis, de campionats de Comunitat Valenciana, se presentava al Campionat d'Espanya també, en Sevilla. Ha sigut un professor mestre en el gremi de peluqueros molts anys, o sigui, ha sigut un molt bon peluquero d'hòmens. I quan va decidir muntar-se Unisex, ja es començava a anar a diverses voltes a Barcelona, a Llongueras i a Cebado, una acadèmia de noms reconeguts. Se va formar i va decidir muntar Unisex, que a mitjans dels 80 era una cosa molt novedosa, no? Mesclar, ficar els homes i les dones en el mateix local no era molt... Ara està una altra vegada de moda la barberia, no? Els homes també per un lloc, les dones altres. Nosaltres seguim igual, nosaltres tenim clients homes com dones, però ha ressorgit una altra volta de les barberies, però en el 85, quan muntàvem per això, no era molt comú, no? Tu t'has format així de pràctica? Sí, bueno, jo com t'ho comentàvem, jo volia ser perruquer des de ben xicotet, o sigui, ho tenia ben clar, i a Cabí vaig acabar l'HB i li vaig dir a mon pare que jo volia ser perruquer. Mon pare volia que estudiara 5 anys de perruqueria en el FP i jo li vaig dir que no, que ahí no se feia perruqueria, que n'hi havia matemàtiques, n'hi havia llengua, jo no volia estudiar res d'això. Jo volia perruqueria i res, me va dir mon pare, pues a treballar i en setembre me deixi l'escola, acabé l'escola, me fiqué a treballar, en setembre es comenci l'acadèmia, en la privada 2 anys, i compaginava els estudis, el traure'm el títol de peluqueria i treballar. Entonces, després de traure'm la titulació, sí que anava tots els anys a Madrid i a Barcelona, a acadèmies de perfeccionament. Només sí que estigui un mes a Madrid. Vaig acabar el curs de perruqueria, 2 anys, vaig treure a València, i mentre estava estudiant, evidentment, acabava a les 6 de la vesprada i me'n tornava directament a la peluqueria, fins a les 9 de la nit. Mon pare no me deixava ni mitja hora. I dissabtes també treballant. Després acabé, estic més a Madrid, en una de les millors acadèmies a nivell nacional. Després compaginava Madrid i Barcelona, sempre anava un parell de voltes a l'any a les acadèmies de perfeccionament, de curs de moda, i ahí és on me vaig formar jo. I mon pare que m'ensenyà aquesta base. Després tingui la sort d'entrar dins d'una firma molt important, de L'Oréal, en l'equip artístic, entri com a freelance, i ja fa per almenys 25 anys que es comenci en ells com a freelance. Anava fent les presentacions i tal, jo pentinava les modelos i tal,
Anava de freelance també en la Passarel·la del Carmen, ha estat també en diferents desfiles, passarel·la, premis de Gaudí. Entonces, bueno, ahí m'ha anat formant també, no? Després de, encara que estic jo com a freelance i estava donant formació, ha estat més de 20 anys donant formació a perruquers per tota Espanya. Ara també estic en una època en la internacional. I què ocorreix? Que al final, quan tu imparteixes formació, també rebres informació. I simplement dels mateixos formadors, de la mateixa gent que ve a formar-se, també veus tu com treballen i també és lo que al final te plena, no? Professionalment. El veure llegir totes les setmanes, ahir mateix, si en València donarem una formació de color i de corte per perruquers i bueno, vaig donar jo i vaig veure treballar a 8 perruquers també, o sigui que també al final agarres. Per estar ahí també durant molts anys de formació, nosaltres en l'empresa L'Oréal sempre ens han dut sempre dos formacions a l'any a acadèmies internacionals. Ha estat en Londres 10 o 12 voltes en els millors perruquers a nivell internacional, ha estat en Amsterdam, ha estat en Berlín, ha estat en París, i sempre en els millors perruquers més punteros de l'època i de l'any. Entonces, conviure en ells una formació durant una setmana en ells de tu a tu, pues al final és el que te du a tots aquests anys anar impartint formacions per tota la geografia nacionals e inclús internacionals. Hem estat per Sud-amèrica també donant formacions en l'empresa de NXXL, ¿vale? I bueno, pues al final són molts anys dedicat a d'això, però m'ha plenat molt. I la cresta de la bola. M'ha plenat, bueno, sí, podria ser, no? Podria ser. M'ha plenat molt el meu ofici, m'ha fet viatjar per tot el món. Claro, per estar en l'àmbit de les últimes tendències tens que estar ahí, no pots parar la màquina, no? Claro, no pots parar. La veritat és que quan arribes a un nivell com el que hem arribat en XXL, no? L'empresa que som 2 socis més, som 3 socis, un company que està a Madrid, l'altre company que està a Barcelona i jo sí a València. La veritat és que quan arribes a aquest punt, a aquest nivell tan alt, nosaltres hem dut els últims 5 events més importants a nivell de peluqueria, han fet el cierre de l'event, que és, diguem, el colofón. Quan arribes allà dalt i fas un event tan important com este, ja tots els anys ja tens un nom i tots els anys t'esperen a que arribes allà, no? Doncs clar, dur un negoci. Jo som també molt deportista, m'agrada fer molt d'esport, compaginar la família, deport, negoci i després compaginar XXL també. O sigui, n'hi ha que estar físicament molt sencer per pegar-li fort i dedicar-li moltes hores, no? Però bueno, sempre dius, hòstia, no me ficaré, però quan tu et puges davant d'un escenari baix de 2.000 persones i fas un event d'estos i t'aplaudeixen 2.000 persones, pues bueno, te se'n van tots els mals i dius, tornaré una altra volta, no? A fer. Després també hi ha punts de baixo, també, potser te donen un premi, recibim molts premis, hem sigut millor col·lecció femenina de l'any 2 vegades consecutives, així a nivell nacional. Tinguem també un premi, Premios IPP. Premios IPP és, diguem, els Oscars de la peluqueria. Varen ser segons en un vídeo de fa 3 anys, també. O sigui que a nivell internacional, ser segons, quan potser n'hi ha 15.000 col·leccions a nivell mundial, i ser segons, hi han sigut 4 voltes finalistes. Claro, ser finalistes ja... Per mi ser finalista ja era la primera volta, són finalistes a IPP, no? O sea, bueno, pues això, entonces estar ahí, la gent espera de tu. No pots. Jo puc dir-te a tu, potser aquesta patilla sedueixina a l'altra aixana i potser te ho creus i ja està, però quan te juntes a grans professionals tens que estar sempre molt alt i sempre en contínua formació. Sí. El que passa que quan tens una passió i disfrutes de la teva feina, no te costa, no? Sí, a mi som molt creatiu, a mi m'agrada molt, dedique moltes hores a la meva feina. I la gent em diu, és que treballes molt, dediques moltes hores. Disfruta de la meva feina, és la meva passió, no? O sigui, no me molesta fer-li 10 hores, 12 hores i després potser dedicar-me 3 hores en casa parlant per telèfon fins a les 12:30 de la nit en una videoquidra per muntar un show o muntar una formació. No me molesta. Torneu a ser barberia? Vull dir, perquè ara tota la moda de les barbes no sé si feu també. Vale, mira, jo te dic, el tema de barberia.
Pues nosaltres, jo quan vaig fer, farà ara 10 anys, perquè quan ja vaig decidir jo, diguem, gestionar el saló jo vaig tirar tot el saló, el tiré a terra, el vaig fer nou, val? Va fer també, mon pare va fer un referent en el 85, i jo volia ser també fer un local al meu gust, mon pare el tenia al seu gust, jo volia fer-me'l al meu gust, de la meva manera. El vaig tirar tot, el vaig tirar sencer, i en aquell entonces, fa 10 anys, jo ja havia estat diverses voltes per nord d'Europa, en Londres, en Berlín i tal, i ja se veien barberies. Ja n'hi havia barberies, no la típica barberia, perquè sempre estaven les barberies en altres països. En Berlín, per exemple, n'hi ha un barri que n'hi ha barberies de pakistanís, com estan començant així. Així a Espanya encara no estaven. Jo, evidentment, ja no s'havia vist. I quan vaig fer la reforma estigui a punt. El que passa és que jo, el disseny del local, conforme l'havia muntat, era tot el disseny tot lineal, totes butacons en tot lineal, entonces me trencava un poc el ficar-me un silló de barber i tal, cosa que després de vindre de la tercera generació de barbers, perquè jo, la meva primera ferramenta que vaig agafar va ser la navalla. Sí, la navalla. Mon pare m'ensenyava, els jubilats venien i pagaven molt poquet perquè jo deprenguera a afaitar. Entonces, l'escola meva de barberia és de l'antiga usança. O sea, jo encara he pres la típica corretxa i la navaixa d'esmolar, que avui dia no està permitit per el tema d'higiene, però l'esmolar en aquest tipus de... Això avui dia crec que no sé quanta gent hi haurà que puga, perquè és molt complicat. Entonces vaig decidir que per l'estètica i tal, perquè volia muntar un altre local, però no m'eixia el silló, l'espai soles de barberia. I entonces el vaig deixar. I entonces continuem, tinc un silló que s'acopla a la barberia, en el saló soles són 2 persones, són 8 en l'equip, soles són 2 persones així en este saló que fem barba, que és Alberto i jo, i, claro, evidentment, fem barbes també com una perruqueria normal. De fet, fa 4 anys editarem un llibre per a la formació en conselleria, per a educació, de barbes i tal, i vas donar jo part de l'explicació, les fotos són les meues en el llibre, o sigui que ara sí n'hi ha un boom, no? Però ha estat també donant formació, igual que ha donat per L'Oreal formació en tal que és més vinculat al sector de la dona. En aquests últims anys, com s'ha dut tant de moda, el tema de les barberies, també en les institucions d'educació no teníem, diguem, l'assignatura de barberia, d'afaitat, de corte degradado, de tal, de moño de home, ¿no? Y entonces decidiren ampliar. Entonces, el professorat tampoc estava format. Jo he donat formació pel Cefires en València, al Cefires en València he donat formació de barbes, d'afaitats i de degradats en València, per ministeris en Madrid, també vas donar 3 dies de formació, n'hi hauria 80 professors, i en Andalusia també, pel professorat de tota Andalusia. O sigui que bueno, el que passa és que tampoc m'estic centrant, no és el fort nostre, és el fort perquè m'ha dedicat tota la vida, però tenim el negoci molt més ampli, abarquem moltes més servicis que sols homes. Us han marejat molt el tema del coronavirus? Claro, vau parar, no? Sí, varen parar 2 mesos, sí. Essencial, sí. Jo me quedé el dia que van eixir les notícies i digueren llavanderies i bugaderies i això, bugaderies, perruqueries i farmàcies i tal, i com? Se quedaren, o sea, el telèfon es comença a sonar, grups de WhatsApp de perruquers, d'això, de l'altre, Facebook, o sea, va ser aquesta nit, va ser una nit de locos. Després ens digueren que tenim tancat, estigueren tancats, i res, després arrencarem en un boom molt fort, perquè clar, la gent estava molt desesperada. Jo estigui 2 dies al telèfon, o sigui, va ser una locura. Sí que és de veres que jo ja me vaig preparar antes de l'apertura, només tancar, ja es comenci a manejar-me junt als meus 2 socis de XXL, comprar tot desechable. Nosaltres hasta la fecha treballem en toalles desechables, capes desechables, tot desechable completament. Què va ocurrir? Que jo la setmana ja tenia tot el material, no n'hi havia estoc després. Quan digueren d'obrir, la gent irà a comprar
i no n'hi havia estoc, no n'hi havia estoc. N'hi havia en forros de peluqueria que volien ficar bolses de fem, fer-les un forat i forres de fem de capes, no? Perquè no en trobaven, o sea, anècdotes te puc contar 1000. Vosaltres sí que estaves en pandèmia, ¿qué tenías que hacer? Pues organizar un poco la apertura, ¿no? Cómo os va a vindre, intentar anticiparse a lo que nos poguera vindre. Però sí, i després, pues, bueno, molta neteja, molt d'alcohol, molta lejía, i ja està. I de moment, pues, han tingut la sort, dins de les precaucions que han tingut, que han tingut moltes, de que ningú de l'equip, ni ningú del voltant de l'equip, familiars i tal, han tingut ningú contacte. Entonces han pogut treballar, no han tingut una persona de baixa, ninguna persona aislada. O sea, son ahora que celebraron, claro, perquè al final han sigut prudents, no? Jo he sigut una persona que, per favor, no mos han llevat la mascareta així en la peluqueria per res. Ni quan han tancat netejant de l'equip soles, o sea, ha sigut molt prudent en aquestes coses. Que n'hi ha hagut gent que ha sigut molt prudent i l'ha agafat, o sigui que no és perquè la prudència que l'has agafat no sigui que ha sigut prudent, però nosaltres han sigut molt prudents. I avui en dia encara seguim prudents, mantenint les mateixes normes des d'un principi. Volia ensenyar-te un parell de coses que estem digitalitzant ara mateix. Bueno, tu això ho coneixeràs, tindràs per casa. Este un paret. Sí. Este i este. No n'hem trobat altre, És possible que hi hagi algú perquè no estan tots els programes. I este també té foto. Hostia, sí. Ahí está Juan, está Manolo. Ajá. Juan, Manolo, compare. Molt bé, compares el de barbeta. Este. Sí. Clar. Ajá. Bueno, prèmig. Sí, el segon premi de la Copa. Any 73-74, crec. En el 72, un any antes de néixer jo vaig néixer en el 73, i en el 73 que va ser com d'anar al Campionat d'Espanya, en Sevilla, sí. I guanyar una Copa a València també, o sigui que sí. A veure, sí, no, mon pare era un crac. És de Montcada, Sí. ciutat xicoteta, no? Sí. Espenta, no? Sí, no, o sigui, al final, jo també ho dic una cosa, Montcada xicoteta. Jo quan vaig per ahí, em vaig anar, però crec que igual que puc estar a París amb els companys, o a Madrid o a Barcelona, i és que nosaltres som de Poble. Tinc un company també de Denia que diu, nosaltres és de Poble, anem vacacions de Poble. Jo soc de Poble, jo soc de Montcada, a mi m'és igual. És de la capital, és de Madrid, és de Barcelona, jo soc de Poble i soc de Montcada. I sempre ho dic, no de ciutat, jo soc de Poble. I ben orgullós. Que bé. Sí. Claro, ¿eso era el teu local, el vostre local? Este és el local de Jaume Armarc. Sí, que jo vaig conèixer quan era molt menut. Perquè ma mare, quan anava els dissabtes, anava a comprar, potser me deixava allí en la peluqueria i estava un ratet, mon pare em feia granar, tal, i jo tenia 8 o 9 anys, o sigui que no tenia menys. Però bueno, anava a veure mon pare i estava allí. I sí que el recordo. No, ma mare treballava en casa, que ja tenia la paura, perquè antigament les toalles, així com ara, nosaltres tenim així llevadora i secadora, que ara són desechables, perquè per el moment, jo d'així no trac les toalles a ma casa. Jo recordo de ben xicotet, mon pare les toalles agarrava el pentinaor, les ficava en un muntó i se n'anava a casa en el muntó de toalles. Les toalles de tinte de tal, jo recordo de menut, tindre la banyera de ma casa plena de toalles. Claro. De toalles a remulla, en lejía, no havia lejía per ficar-les blanques. Entonces ma mare, en 4 fills que érem, els abuelos també a ma casa, i de deixar les toalles de mon pare de la peluqueria ja diria prou, ja. Sí.